Bon vespre a tothom. La primera de les cantants a pujar de l'escenari fou Joana Pons. Acompanyada per la veu de Toni Ferrón, va interpretar l'avi. Veus aquella bolla de foc? La primera cançó d'un repertori de D7 que parla de vida i d'històries menorquines. És el que ens dona energia i força. Jo som un empresari turístic i quan me vaig jubilar he complert el somni de la meva vida, que és pues, fer música i poesia i poder-la representar. El compositor José Gibelli ha estat al seu costat. Ha donat forma a les seves idees i musicat les seves lletres. Em va demanar pues, hem de fer un pot de música de so, que sortiria o no sortiria, i sí, va sortir. A Joana Pons la seguiren altres veus, com la de Maria Camps, que va protagonitzar més d'una actuació. Un dels moments àlgics de l'espectacle arribà amb el Tu a ca teva i jo a ca meva, interpretat pel mallorquí Tomeu Penya. Un concert ben divers i dinàmic que comptà amb més de 40 artistes entre cantants, músics i ballarins.